Anem a concretar una mica més, senyora Rivera, quines han estat les incidències més habituals, ja que estem parlant del sector de les companyies aèries. Potser intueixo, pregunto, que en el número 1 estaria el tema, com vostè ja apuntava abans, de la cancel·lació de vols? Doncs la veritat és que sí, perquè sabem tots que a principi de la pandèmia es van cancel·lar moltíssims vols, molta gent que tenia vacances contractades. Inclús més endavant, perquè la gent tampoc tenia la sensació, ni, vaja, tots no teníem la sensació que això pogués durar tant temps, no? Sí. I per tant, doncs, cancel·lació de molts vols perquè les companyies no podien volar, perquè els països tenien els espais tancats, per tant, les seves fronteres també tancades, i la normativa europea doncs, diu que el consumidor té dret a triar entre que li retornin els diners o un transport alternatiu en el cas de que no pugui volar. I que les companyies, de fet, han d'informar d'aquests drets en els usuaris, cosa que a vegades doncs, tampoc ha passat. Eh? I el procediment per reclamar sempre, recordem-ho, sempre és l'habitual. Eh? Primer l'empresa, i si en el termini d'un mes no hi ha resposta, o aquesta resposta diem no, no, això no és el que jo volia, doncs una reclamació a consum. El segon aspecte més important han sigut la impossibilitat de volar per les pròpies restriccions de la pandèmia, perquè hi han hagut confinaments perimetrals de països, perquè hi han hagut contagis o eres contacte directe amb una persona contagiada i, per tant, no, hi havia una llei que t'obligava a fer una quarantena i estar a casa. Sí. Per l'obligatorietat d'aquestes quarantenes que dic són per llei. Per tant, a vegades hi havia la impossibilitat de que o poguessis volar a un altre país perquè en aquell moment havia tancat les fronteres. Per tant, ja no era un cas de la companyia, sinó que era un cas de la pròpia persona que no podia anar, en aquell cas, moltes vegades en el destí que tenia previst, no? En alguns casos, no en tots, però en molts sí. I, per tant, hi havia la impossibilitat de que et poguessin donar o prestar aquest servei, ja fos la companyia o fos perquè jo, per exemple, estigués confinada, no? I, per tant, aquí sí que hi havia d'haver el reemborsament dels diners, excepte algunes despeses que es poguessin derivar doncs, de fer tot aquest tràmit. I aquest ha sigut el segon cas, diguéssim, de més anul·lacions o de més reclamacions que hi ha hagut amb el tema del transport aeri. I aquí sí que explicar doncs, que el procediment és una miqueta diferent del normal, perquè això va estar regulat per l'estat d'alarma, que de fet fins al 9 de maig tindrem estat d'alarma. I, per tant, després ja veurem què passa amb aquesta normativa, no? Però en la llei, en la normativa de l'estat d'alarma, doncs ens deien que teníem 14 dies per reclamar en el moment en què et resulta impossible volar, ja sigui per causa nostra, en aquest cas, o perquè sigui perquè el país està tancat, o quan arribi allà sí. I hagi de fer una quarantena de no sé quants dies, vale? I, per tant, no em val la pena volar en allà. O a partir d'aquest moment l'empresa té 60 dies per trobar una possible solució pactada amb el consumidor i si no s'arriba a cap acord, doncs l'empresa amb 14 dies més ha de tornar els diners. I aquest és, ja dic, que és una normativa sí. Regulada per l'estat d'alarma.